La Unió Europea haurà de vigilar les importacions d'arròs que arriben de Myanmar i Cambodja. La Unió de Llauradors reclamarà nous aranzels a aquests països que han canviat la varietat d'arròs per a evitar els impostos a tercers països. Ara, la varietat desprotegida és la que es produeix així, a la Comunitat Valenciana. La Unió de Llauradors reclamarà aranzels per a les importacions d'arròs japònica produït a Myanmar i Cambodja. Actualment només hi ha una clàusula de salvaguàrdia per a la varietat índica, però estos llauradors d'estos tercers països han incrementat la producció de l'arròs redó japònica. Per què? Ara els ho expliquem. La varietat japònica és la que produïm els valencians, almenys en un 90% de la producció anual. Fins ara, els llauradors asiàtics de Myanmar i Cambodja exportaven als mercats de la Unió Europea l'arròs redó varietat índica. Des de gener s'aplica uns arancels a aquesta varietat, uns impostos que suposen el pagament de 175 euros per tona d'arròs índica que entra a Europa. I en veure este obstacle han fet la jugada. Clar, ells han vist l'oportunitat de canviar la varietat que produeixen i ara s'han posat a produir arròs japònica. Per això, des de la Unió reclamem que vigilen, que se mantinga una actitud vigilant de cara a les importacions que venen d'aixòs països per si s'ha de tornar a aplicar la clàusula de salvaguarda. Amb estos arancels, les cotitzacions de l'arròs havien repuntat, però el canvi a la nostra varietat, sense impostos a tercers, fa perillar la rendibilitat de l'arròs valencià. De fet, com han vist en l'índica, no els ha costat res canviar d'una varietat a una altra. Així que d'afectar seria ja, seria enguany. La Comunitat Valenciana és la quarta productora d'arròs d'Espanya, amb el 17% de la producció. Per a la campanya actual es preveuen 133.000 tones, de les quals 119.000 seran d'arròs japònica.